He tingut l'oportunitat d'estar des dels inicis, no? amb els reptes i amb el disseny del pla estratègic i jo penso que ha estat tot un procés llarg i que hi ha un canvi important, sobretot un canvi pel que fa a la incorporació d'entitats membres. No? És realment de satisfacció veure que el projecte i la fundació es va consolidant gràcies, jo diria, a un propòsit i una determinació sostinguda en el temps i que s'ha fet de forma, jo destacaria, de forma molt col·laborativa, molt de construcció col·lectiva i amb una molt clara enfoc a buscar innovació que sigui d'impacte, escalable i sostenible. No? Per Interès és un plaer formar part de la Fundació Social perquè ens permet estar molt amb el radar del que passa a nivell d'innovació, més a nivell també internacional, inclús amb les entitats pròpies que en formem part, i és una forma de compartir i també poder agafar aquesta cultura d'innovació. Poder estar en contacto con otras realidades, algunas hermanas de las actividades que nosotras hacemos, pero también otras muy distintas, ¿no? Ahora venimos de co-crear soluciones o de discutir y es genial poder escuchar personas muy distintas. Doncs és poder portar allò, aquelles bones experiències i pràctiques que puguin ser beneficioses per a altres entitats i a la vegada també és un espai en el qual ens nodrim, ens inspirem i fem aprenentatges nous. ¿No? Para nosotras es una oportunidad muy interesante estar en esta fundación, ser parte de esta fundación, por lo que nos aporta, ¿no? De conocimiento, de poder compartir con otras entidades del mismo, del sector de los servicios sociales, generar conocimiento, compartir conocimiento. No és només un espai en el que aboquem i en el que recollim, sinó un espai també en el que construïm plegats noves respostes davant els reptes que tenim en l'àmbit de la intervenció i serveis socials. Bé, jo crec que és un espai necessari perquè d'alguna manera les entitats anem participant d'Innobrix o de les diferents activitats o formacions que es van succeint al llarg de l'any, però aquest és com un espai de trobada conjunta, de parar, pensar, de conèixer-nos amb més profunditat i crec que és una trobada molt interessant. Aquestes jornades són especialment gratificants perquè et reafirmen una mica amb el sentit de pertinença, de compromís compartit, són inspiradores, et cohesionen. El sector social de vegades no és fàcil perquè fragmentem molt i això ens perd valor. Jo penso que una de les qüestions més importants i un repte que tenim és com garantir i donar valor a la innovació social de les entitats. I això només ho podem fer entre tots si sumem. Yo creo que es importante también participar en estos encuentros, en los encuentros anuales, porque siempre, tienes el nombre de la entidad, pero aquí pones caras. Esta parte de la innovación o el vector de la innovación y el compartir diagnóstico de por qué la innovación tiene que estar en nuestra cultura y en nuestra estrategia es lo más importante. Tanto en la ponencia como ahora solucionando o hablando, creando soluciones, nos damos cuenta de eso y que en realidad somos entidades hermanas porque compartimos un diagnóstico del contexto y un abordaje desde la innovación. Entonces, es otra forma de conectar, otra forma de conocernos, que luego, que facilita esa colaboración, que ya no es una colaboración fría de me interesas como entidad, sino, hemos visto que compartimos las mismas problemáticas, las mismas necesidades e intereses, ¿por qué no colaboramos? ¿No? Doncs bé, m'enduc una mica l'expectativa de seguir amb ganes de treballar, de veure una mica el viatge que puguem fer també l'any vinent i també de seguir compartint el projecte de la Soliguia, que nosaltres n'hem format part, amb el Nidus també, Interès també i l'hem implantat en alguns dels nostres serveis, vull dir una mica amb aquestes ganes i voluntat de continuar treballant plegades. El que ens emportem és això, que no podem defallir, que hi ha talent, que hi ha coneixement i que sovint estem mancats d'espais i que és important preservar-los i blindar-los i buscar-los, en els quals, més enllà d'estar ser organitzacions pensades, que també siguem organitzacions pensants. Es conocimiento de entidades, conocimiento de experiencias y conocimiento de gente con la que compartimos muchas cosas y que no lo sabemos porque no hablamos, no tenemos oportunidad de hablar, entonces pues eso, nos llevamos. Aixecar una mica la mirada, mirada llarga i mirada alta, i per tant una mica aquests espais també ens els enduem com espais que hem de poder replicar en cadascuna de les nostres entitats. És un moment que també pares i dius, pensem entre tots, reflexionem
i a veure cap a on pot anar també la entitat, i també et fa pensar cap a la teva entitat, ¿no? O sigui, tant a nivell intern com a nivell de fundació. Bueno, aparte de sonrisas y ganas de hacer cosas, volverte a conectar con la ilusión, ideas bueno, de segmentaciones distintas, por ejemplo, la complejidad del abordaje de la soledad en los diferentes segmentos de edad y dependiendo de, bueno, pues de diferentes claves sociodemográficas, por ejemplo. Luego me ha parecido muy interesante en la ponencia todas las transiciones en las que estamos inmersas. Yo creo que todas nos damos cuenta que están moviéndose muchas cosas que afectan al sector a la vez y bueno, de pronto pues verlas como estructuradas me ayuda, ¿no? Ver lo sociodemográfico por un lado, lo macro, lo micro, lo económico, lo interno, lo externo, ¿no? Como un mapa del territorio que es muy complejo, uno, no él, pero sí un mapa del territorio. Jo crec que és cabdal fer aquests espais de trobada per poder visibilitzar també la Fundació, que és el que fem des de la Fundació i Social, per adquirir el coneixement de les entitats membres i veure els reptes que tenim com a Fundació i Social i aprendre, que és el més important si és que realment volem aquest canvi i aquesta transformació social que depèn de nosaltres, i si ho fem junts segur que ho aconseguirem. Perquè, com diem sovint, si innovem podem perdre, però si no innovem estem perduts, no? O innovem o ens innoven, no? I per tant penso que és un espai, un refugi també on podem doncs, compartir els reptes i abordar doncs, això, com entre tot, de forma col·lectiva i compartida, doncs abordem reptes que altrament, de forma individual i molt fragmentada, no serem capaços de donar la resposta que la realitat mereix. No li podem donar l'esquena a la innovació. Si hem de continuar i ser sostenibles i competitius en aquest àmbit i garantir uns serveis de qualitat a les persones que atenem i que acompanyem, necessitem de la innovació.